Això no pot ser. No t'he dit jo que no. Serà possible. Lo que vostè té ganes és de fer-me parlar. Lo que no tinc ganes jo és de fer aquests paperets, Quimet. Però, pare, si és que li toca a vostè anar. A mi no me toca res. Veieu que cabut és? I tu, que senyoret? Mire, la porta està oberta, la crida i la demana. És dir, que vols casar-te i t'ha de demanar jo la nòvia? Arrea, home, arrea i demana-te-la tu, ja ho tens bé, ja. Però és que li toca a vostè. A mi no me toca res, ja t'ho he dit. Sí, senyor, sí. Li toca al pare. És el pare que ha demanat la nòvia pel fill. Que pillo és este, tu? Mira, anem a fer una cosa. Ves a casa i t'esperes allí sense la boca oberta. Aquí no. I el pare anirà a portar-te-la. I tu engolers només. Prova a portar-me tu una mitjina, prova, a veure. Pareix mentira que vostè diga això. Lo que pareix mentira és que tu sigues tan senyoret. No fos obligació de vostè? Res. I tu què saps? Lo que és obligació meua. Sí que ho sé, sí. Que m'ha dit don Tomàs, el mestre, que és el pare que ha demanat la nòvia. I el mestre què li importa, ara que me'n recordo? Pues el mestre diu el que s'ha de fer, que per això és el mestre. Entonces, ara pregunto jo. Si no tingueres pare, qui aniria? Fu de la família. Pues mira, fes-te compte que m'ha mort i que vaig a anar-te. Però mireu, per què no vol anar? Perquè tinc vergonya, Ximet, perquè tinc vergonya. Com que si l'haguera tingut que demanar per mi, que estaria fadrinet, i vols que la demane per tu, què toca, té? Mireu, jo consic que algú que li la demanaren, No, senyor, a mi no me la demana ningú, chato. entonces com se casa? Ai, pues mira, un dia va i ta abuela me diu, Ximet, tu el que podies és casar-te amb ma filla. Y yo, si me ponen un sucio china. Dije, claro, mal en aquella época, pues estaba muy tiempo la otra, tenía que dir-ho. Y yo dije, ay, per mi, si ella vol. Y ta mare, que Glòria aquí, que estava allí, ai, per mi. Mira, tragueré més paperots i se casarem. Ah, i que si no era sigut així, tu ara no estaries així. Bueno, vale. Jo que a la tia Rosa li dic que vostè vol parlar amb ella i me'n vaig. Jo m'espero que isca i quan isca li dic que és mentira i me'n vaig també. Sí que és que sí. Pareix dels orejes. I tinc solers també. I tot això per què? Perquè no fas el que tu vols? Ara aniré jo a demanar-la. I si me diu que no, fa-mi un sofoco. I si me diu que sí, per tu la femella. Sí que heu discorrit molt la cosa, de tu i el mestre, No vol anar, però és fàcil que li pene. A mi? Tu sí que te penarà, Maina, que per no demanar-la te vas a quedar sense nòvia. Jo m'he quedat sense nòvia, però vostè es queda sense fill. Això per què, tu? Perquè sí, perquè ja sap que jo vull molta roseta, i si me la furtaren, me tirava de cap al bassot i m'ofegava. No sigues borinot. A ofegar-te? Sí, senyor, sí, a ofegar-me. I serà culpa de vostè per no voler demanar-la. Per ser un mal pare. Ximet, espaiet en la llengua que te l'encarregaràs, Lo que se mereix. Que per la vergonya de vostè s'acabarà en tragèdia. En tragèdia o en melodrama. Mira, quina. No te fot. No si vol, però quan no hi hagi remei veurem. Pues tu te vas agarrar por fort? Perquè la vull més que ell mateixa. I si me la furtaren ja li ho he dit. M'ofegue, me tira el campanar i me pega un tir. O sea, que primer te remulles. Después te tires el campanar para ayudarte. Y cuando arribes baix, te pegues un tir para causarte del fred que has passat de los dies. Tot això també t'ho ha explicat el mestre? Pare, que faré una loca. Ningú te mana que la facis. Ai, Roseta meva. Ui, ara. Que per la vergonya de mon pare te vas a quedar sense el teu ximet que te vol tant. Ai. Jo me mataré i tu de pena te moriràs. La mare que te vol tant. Sí, la mare, mira, de dolor estirada la garra. El metge i el retorn de tanta faena al clot. Jo de remordiment a la fossa també. L'Ajuntament, per no tindre a qui manar, se penja. I el jutge, per no poder evitar, se suïcida. I l'alguacil se tira el tren. I mira, Ximet, anéssim a almorzar abans que s'acabi el món. No vull almorzar. Què vols, estalviar també? Vull morir-me. Almoça primer. I antes que vas, te fico la panxa ben arreglada, Perdona, Roseta. Ara. Què vaig a fer per culpa del cabut de mon pare?
Ja no podré fer-te cosquerelles tant que tenir quan te les faig. Jo que li havia promès calfar els peus perquè eren més de gelats. Jo que volia. Què vols callar? I que posa aquí un gole llàgrimes i posa un loco allí que no podem venir. És que la vull tant, pare, si la vull a casa d'un altre, me tornaria loco com volia. No podré parar-te la meva feta, ai. Relleu, calla ja, home, calla ja, tu, tio, faràs que mori jo també, no te dic. Que me dius que jo... Ja n'hi ha prou, sempre fa molts homes de res, el tio Maite, No voler, vull ser res. Bueno, home, va, calla ja, home, no puedes ser. Bueno, va, dime, què vols que passa? Pues res, dir-li a sa mare i en Pau. A sa mare? Què li dius a sa mare? Pues lo que diu el mestre, demà i la mai res més. Home, què toca, tu, Ximet? Jo no vaig fer miquetes. Jo la meva mare tota sencera o res. Bueno, t'apanyes com millor li parega. Mira que els fills m'ho feu fer unes coses. Va, atén, Ximet, mira si el pare. Un xic tan templat i tan guapo. Guapo de templat. Vols que deixem això per un altre dia? Comencem altra volta? Mire, que la llave és a mare. El que jo diu i en Pau. No me'n vaig, però no està lluny. I digue-li que si no vol, però a mi la fugir en capedrà, sap? Senyor, te pega fugir lo que yo. Per culpa del motor del mestre. No te creus tu que el paperet? Mireu, sabeu què? Que lo que no se tingueu que mitjar, deixeu-vos o carrer. Au, vaig. Bon dia, Pimentó. Què buscaves? Ja no m'escape. No, és que havia eixit a tirar les cames. Com se nota que està la faena feta. És que avui és festa. Hem anat a arrencar el cacau i ja està. I per així. Bé, home, bé, doncs jo vaig a deixar l'assistir. No, però és que volia dir-te una cosa. Però com que vas a estirar les cames o a parlar amb mi? Les dues coses, dona. Però és que, veu, per tant he vingut. Entonces... Pues en ese cas, tu diràs. Això. Senta't. En terra haurà de ser, perquè la gira no la veig. O la gent haurà de ser. Disculpa, que no t'he tractat. Ara no me'n recordo quina mà m'ha dit, si la dreta o l'esquerra. Mira que no donar-me compte de la caïda. Senta't. Gràcies. Ai, home. Pensa què te passa a la tinta? Per què? Com no pares de rascar-te, dic de polls. És que no sé com has començat, Rosa. Pues rasca, hasta que ho sàpigues. Tu saps que jo sempre soc molt vergonyós. Per això te tragueren pimentó. Va, ja estem. I què té que veure el pimentó en la vergonya? A veure, ara. Pues té que veure que cada vegada que tenies que parlar a una xica te passava com els pimentons. Es començaves bé i acabaves roig com el pimentó marró. Però això era de la vergonya que passava. Tu ja ho saps. Es comença o seguir rascant-te pressa, però no me tingues així tot el dia. Mira, l'assumpte és que... Sí... Bueno, no, però atent, però tu res de res, res. Pues deu de ser grave l'assumpte que s'ha mort algú. No, cada dona, millor, molt millor. Però per ells, per nosaltres, res de res. Tu pareix que no estigues bo del cap, Parla clar si pots. Ai, això que tu dius, si puc. Mira, anem a veure com ho dic. La cosa està en que... Bueno, això que... En fi, que tu ja saps, O no ho saps? I si no te fas l'ànimo, te dice que tinc feina. Chica, tiene un poco de paciencia, Rosa, per favor. Més encara, Mira, anem a fer una cosa. Sí. Tu ve rascant. Que jo de ser un rato eixiré a veure si has començat. Retudes, vaig a dir-ho. Atent, que en tu està en que un home no faci la barbaritat. I que està enamorat com un borrego, i que vol casar-se, i que tinc una tremolor en les cames que no m'aclarís.
Perquè si tu no vols, se torna loco, i diu que una puta i se tira del campanar. I quan t'aplega baix, pum! Diu que se pega un tir. Atent, mira, de lo que me vulguis en el món, Rosa, de lo que me vulguis, dis-me que sí, i així n'evitaràs estar un pastrà. Sí que tan valent de rascón, sí. Que ganes tenía de mullar-ho. No te tornes a rascar, per l'amor de Déu. No, mira on tinc la mà. Atent, però què contestes, Pues no ho sé. Per què? Ah, no ho saps? Pues rasca tu ara, rasca tu ara. És que ho has amollat tant de topetó que m'has dit feta de pedra. Mira, si hizo el favor de contestarme pronto, que ahora que t'impresa soc jo. Si és que no ho crec. Así. Si pareix mentira, si és que si m'ho conten, no m'ho crec. Ya, no, atent, però mira, contesta un proste, perquè no sé si és el susto de vergonya, però tinc un ruïdo així, una panxa que pareix que tinc un lliure ràpid. Estàs conforme? Tu t'ho has pensat, Pues no de pensar, mare meva, i tant, morruso foco, que no agarras al teu. I encara la carn de gallina i amb una picada de mosquit que m'acabem de picar. Tu, la carn de gallina, pues a mi si me punxen no me trauen sang. I anava a esperar que a aquestes hores vingueres en la cantada que te vols casar amb mi. Recontracabàs, sé que em passa. Que de rebot, no ho has dit la Xue, però Rosa, si és que... Que no m'ho crec. Mira, però és que tu te creus que sóc jo, però... Ai, sí, jo ja sé que tu eres bona persona, però és que lo que menys m'esperava és que vingueres dient-me que me casara amb tu. Mare de Déu, quin salmori. Sí, però és que el que vull dir-te és... Sí, ja ho sé, que no som uns xiquets. Sí, però és que, atent, mira... De totes maneres, jo tampoc estic així. Ai, Les dones a soles. Ai, pimentó, que te pasen en salmorra. Saps el que ha pensat? Què? Que va un altre millor tu que ningú. La Cristina? Soc fora, la Xue i l'Encale. Entonces, quan se casem, Rosa meva? No vull que tardem, saps? Perquè si s'entenen tots estos, ho faran sense res. Ui, colló, que queda això. No s'anem a lliurar. Ai, veritat que no t'ho esperaves? Que l'espera. Pues yo menos encara. Menos m'ho esperava jo casar-me amb tu que me quede el obispo. Pues això. No s'ha de ser cosa del nostre senyor. Pues tens raó. Tens raó. Déu ser cosa del nostre senyor. Obra de Déu. I senyora. Això per què? Perquè quan sabia que tu i jo se volíem des de xicotets, ha fet que tu te quedares viuda i jo viudo perquè se casarem. Va, i no digues tonteries, va. Tonteries? Que no se voldrien també el teu marit i la meva dona? Ja estaran fent casar allà dalt. Tu estàs volat. Volat? Sí, però és d'alegria que tinc. Si encara me pareix mentira. Si no sabeu què me passa. Que estarem somiant, a veure... No estic somiant. Deixa'm que t'abrace. A veure si és de veritat de pèl. No sigues atrevit i fuig, Tica, però si és que te vull des de pensut, el diumenge se casem, si ens falta. Però i les amonestacions? Dona, amonestacions. Això per jovens. Vinga, va, t'abrace. Un poc de paciència. Paciència i poder. Mira que te peguen a represor. Vine, perquè... Qué ganes tenía que se me arrimara un pimiento morrongo. Ai, Roseta, que alegria. Vale, ja està arreglat. Què diu este? Mare de Déu. Però què? Però tu què vols? Però com que vull? Però vostè que ha vingut? Jo què sé, què? Però no saps que jo no tinc memòria. Està clarit o què? No em fas patir tant? Ai, mare de Déu, és que ho deu parat a tot. Però vol parlar? Que sí, que ja està arreglat. De veres? Jo rebente d'alegria. Tia Rosa, vol que li diga jo mare?
si te fa il·lusió. Però, Xinet, que està arreglat, que no és per casar-me jo. La Cristina, què em diu? Ella vol? Ai, ojalà que sí. Que és un crimen casar-se o què? Però vostè també vol? Però si jo no volguera, com s'anava a casar? En el món no hi ha vergonya. Vostè és una destrossa. No. No escolta res. Oh. Loco perdut, Traïdora, caracera, mala dona. Escolta, i tu consentisses que m'insultessin, Atén, Xinet, que podia ser ta mare, per favor, respeta. No respecta res, ja vostè. És a dir, que em furta la nòvia i abraça la mare i vol que respecte. I vostè és el que tenia tanta vergonya? Si trobara una corbella... Què diu este? Atén, deixa'm que t'explica el pare, home. Pare, no el conec, vostè ja no és res meu. I ella, ai, pobreta, la begolli. Que estàs trabucant, Trabucant? Això va jo tinc un trabuc per no deixar-me ni un. I en camp volia jo matar tirant-me del campanar. A veure com està la... El que es volia tirar del campanar, qui era? Tu o ell? Jo, però ja no me tire, no. Ara es mata a tots primer. Escolta, Pimentó, fes el favor d'aclarir este enredo. Si és que no deixa parlar. Tu saps el que és? Que vol casar-se amb ta filla. Entonces tú lo que me dies era A que em torne a quedar viudo. Serà, si es volen, que es casen, penses que tinc que dir? Però no es casa amb mon pare. Bé, si porca, Pimentonet. Ton pare se tenia que casar amb ma filla. Jo em creia... Jo em creia. Ai, no. Mira, Pimentó, Sí. com jo he entès lo contrari Ah, de lo que havem parlat, doncs mira, res de res. no ho dia jo. Ja estaràs content, morinot. Si és que m'havia cregut... Perdonem, pare. Pare, no me diguis pare, jo no soc res teu, mal fill descastat. Mira, me'n vas d'este poble per no tornar mai. I perquè veig que és veritat, me'n vaig, mira. I fes-te compte que m'ha mort. Adiós per sempre. Tia Rosa, no et deixa anar. No deixes el xiquet així, va, vine i no te'n vagis. Però, si no me'n vaig, què casem? Lo que tu vulguis. Ah, pues entonces me quedé. Tiene que pegar una tercera. Pues sí, te perdone, però vull que convides també al mestre. Ai, el mestre només? I els així presents? Sí, tens raó, ara veuràs. Este tira la volea i pa bé s'arregla tot, com que un aplaus als matrimonis més que siga de rebot. Un aplauso pel debutant, pel debutant.